coincideixen molts canvis a la Unió Europea. El primer de tots és que tenim un nou tractat a Lisboa i això vol dir que tenim una presidència estable, tindrem un president estable de la Unió Europea, que no el teníem, i aquest president estable haurà de funcionar amb aquesta presidència rotatòria que és la que fa Espanya en aquests moments. Això és una nova situació que es crea i per tant hem d'aprendre a caminar amb aquesta nova situació. Això és un canvi important. La segona qüestió és que el Tractat de Lisboa ens aporta una proximitat o moltes eines per poder fer polítiques més properes als ciutadans, però també les hem de posar en marxa. És a dir, una d'elles, jo crec que és la més important, que és que la Unió Europea podrà portar a terme iniciatives que se'n diuen ciutadanes europees, que és com la iniciativa legislativa popular que tenim aquí a Catalunya i a Espanya, és a dir, que un grup de ciutadans, un milió de ciutadans de diferents països de la Unió Europea podran presentar a la Comissió Europea una demanda sobre el tema que considerin oportú. Aquesta presidència espanyola és molt ambiciosa. Jo definiria amb una presidència espanyola molt ambiciosa, amb molt contingut social i amb uns reptes enormes que són tot el de la crisi econòmica. Aleshores, el que ha fet aquesta presidència és posar en marxa moltíssims actes, reunions. Hi ha, perquè es faci una idea, hi ha 83 reunions oficials. Després hi ha totes les que cada poble, poblet, vila organitza. 83 reunions oficials en aquests 6 mesos és una barbaritat. Llavors, hi ha molts actes, moltíssims, i aleshores per nosaltres, pels diputats d'aquest país, doncs vol dir fer una mica el seguiment de tot el que està passant, i realment és una feinada important. Però concretament per Catalunya hi ha dues qüestions. Una és tot el tema de la política euromediterrània. Vostè sap que ara Barcelona és la seu de la Unió per la Mediterrània. Aquesta presidència espanyola pot representar realment un impuls important per aquestes relacions d'Europa amb la Mediterrània i Mediterrània Sud. I l'altra cosa és, com vostè sap també, hi ha un gran projecte que és d'infraestructures, que és tot el corredor mediterrani, que és aquest corredor des dels Algesires fins al centre d'Europa, i que amb això estem treballant. Aquest corredor és una realitat, es farà realitat. La qüestió està si tenim recursos europeus o no en tenim. I és una oportunitat d'or aconseguir que realment aquest projecte sigui un projecte prioritari per la Unió Europea i aconseguir recursos europeus per tirar-lo endavant, perquè això ens permet parlar d'una economia molt més europeïtzada, ens permet parlar d'una energia molt més ben portada, ens permet moltíssimes coses. Jo crec que aquests dos elements seran elements molt importants per Catalunya. El català crec que ho té molt difícil ser oficial a la Unió Europea, ara i d'aquí uns quants anys. Vostè sap que tal com està organitzada la Unió Europea, està organitzada que els idiomes responen a un estat. Aleshores, en aquests moments això no es canvia. El que sí hi ha la possibilitat, i hauria de ser així, de que el català estigués més reconegut del que està i l'ús del català pogués ser més ampli del que és en aquests moments. No tant com a llengua oficial, que ja li he dit que això jo crec que en tenim per estona, i quan entri Andorra, que de fet Andorra està fent molt els deures per poder ser un país normalitzat amb tot el que toca, i un dia o altre probablement demanarà entrar. Si Andorra un dia demana entrar a la Unió Europea i posa que la seva llengua oficial és el català, tindrem català oficial. Però si no, el que cal fer és que replantejar l'ús de les llengües a la Unió Europea, perquè no és ja normal el que un sistema que servia per 5 països i 3 llengües no és un sistema que serveixi per 27 països i 23 llengües.